Good morning, Wobbers! Jo sóc la Lora. I jo sóc el Botas. Avui farem una gran aventura. Ens acompanyeu? Laura, escolta, no crec que faci falta. Com ja sabeu, la UAB està plena d'espais verds meravellosos i és per això que es van crear unes rutes, perquè els pugueu veure tots. Imagina't tindre un treball normal o... No. Vinga, dintre intro. L'exploradora. Anem a explorar la UAB. Doncs sí, la UAB és preciosa. Hi ha un munt de rutes dignes per a una excursió. I això és el que farem avui. Però clar, per saber cap on hem d'anar, a qui demanem ajuda? Al mapa! Al mapa, al mapa, al mapa... Oh. Doncs per veure el mapa de les rutes, el que heu de fer és entrar a Google o al vostre navegador de confiança i buscar rutes UAB. I allà us sortirà un mapa on hi ha rutes ja definides, però vosaltres les podeu ajustar al vostre gust. Això sí, teniu en compte que hi ha punts d'interès per la UAB, que nosaltres avui veurem alguns, però hi ha molts més. I nosaltres començarem la nostra aventura anant cap a la vila. Vinga, som-hi! Anem-hi. Oita! Una caseta pels ocells! Ei, és veritat, estan guais, eh? Botes! Què fan els ocells? Laura, sisplau, ja tenim una edat, estem a la universitat. Botes, què fan els ocells? Pio, pio. Aquestes caixetes niu estan repartides per tot el campus i ens ajuden a veure l'evolució d'ous fins als pollets. Aquestes vistes són impressionants. Sí, la veritat és que sí. Si vius aquí a la vila, són fantàstiques per relaxar-te. Escolta, pots parlar normal? És flipant perquè hi ha un munt de papallones. Hi ha un munt de papallones superboniques. Sí, mira, ara... la que hem vist es diu llimonera. Es diu llimonera. I era preciosa. Què necessitarem per passar-lo? Un terapeuta, un molt bon terapeuta. Però què necessitarem per passar-lo? Hòstia, mira, tions. Tions? Sí. On estan? Aquí, aquí. Jo no els veig, vosaltres els veieu? No val la pena ni intentar-ho. Doncs nosaltres ja estem una altra vegada a la vila. Ja hem acabat la nostra ruta. Recordeu que, com hem dit abans, hem fet una combinació de les diferents rutes que tenim a la UAB. I tot això ho podeu trobar a la web. I també podeu trobar els diferents punts d'interès, que hi ha molts d'ells, de fet la majoria, que no han sortit en aquest vídeo. Sí, nosaltres hem viscut una gran aventura. Quina és la part que us ha agradat més? A mi m'ha agradat molt la part... A mi també m'ha agradat aquesta part. Bueno, ja sabeu, podeu subscriure's al canal de la UAB per no perdre-us cap novetat. Vinga! Ciao, ciao!